La separació, la independència acostuma a ser sinònim de violència, però justament el que va passar a Txecoslovàquia n'és l'excepció. Ens en parlaran els cònsols a Barcelona dels dos estats hereus, Txèquia, oficialment República Txeca, i la República d'Eslovàquia. Al meu costat hi ha el Jaume Martín, és llicenciat en Dret, en Empresarials i màster per ESADE. Exerceix d'advocat a Barcelona, té 64 anys i en el seu temps lliure li agrada pilotar, volar. Té llicència de pilot i pot portar aeronaus de fins a 5.000 quilos. Tal com està la carretera, és una afició ideal per venir a Manresa. Però avui ha vingut amb cotxe per això. Fet crucial la seva vida, tenir 4 fills i ara un net, cosa que per ell és una gran responsabilitat que marca molt. Al seu costat, Joan Ignasi Torredemera és llicenciat en Dret, té un màster en Comerç i Legislació Internacional i és membre de la Junta Directiva de PIMEC, de la que ha estat vicepresident. En el temps lliure li agrada anar amb moto i el fet crucial de la seva vida considera com Leo Forn, que és haver nascut. Situem-nos. Cau el mur de Berlín, Txecoslovàquia deixa d'estar sota la cotilla soviètica i els dos estats federats que la formen decideixen redefinir la seva relació federal. Comencen a negociar com redefinir una situació federal i acaben debatent, negociant com independitzar-se. Com es va arribar a aquest punt? Des de la perspectiva txeca, els txecs com van viure aquest procés? Tirem una mica més enrere perquè no era ben bé una qüestió d'immediatesa, sinó una qüestió històrica. Els dos països, Txecoslovàquia, hi ha dues dades importants a tindre en compte. El 28 d'octubre de l'any 1918, quan després de sortir de l'estructura de l'imperi austro-húngar es crea la Txecoslovàquia, poder una mica artificial. 50 anys després, justament es crea la llei, s'aprova la llei de federacions i a partir d'aquí, el 28 d'octubre de 1968, arrel de la primavera de Praga, arrel de l'enfrontament que es produeix amb els poderosos laurs, que van entrar els tancs i van començar a amedrentar els pobres txecs que havien rebut hòsties per tots els costats i perdran l'expressió, però és molt plàstica encara que molt vulgar, rebre cops els txecoslovacs. A primavera de Praga és el caldo de cultiu d'aquesta situació i a partir d'aquí es comença a preparar el futur d'una separació, d'una escissió, d'un divorci que es diu després el divorci de vellut, la separació consensuada, molt ben estructurada i estimada i volguda per tots dos països. A partir del 68 ja es creen governs federals, a partir que s'aprova la llei el 28 d'octubre de 1961, la llei de federacions, ja s'aproven governs, hi ha assemblees, hi ha la Càmera del Poble, que tenia una representació territorial, els txecs tenim més gent que els eslovacs, no vol dir que siguin millors, simplement són més, 10 milions d'habitants i tenim 101 membres, ells en tenen 6 milions 46. Després de la Càmera de les Nacions, que aquí és paritari 75-75. A partir d'aquí es comença a treballar, a preparar, a gestar tota aquesta aventura que ja actuaven d'una forma més o menys independent. I les èlites del poder són les que busquen aquesta estructura. El ciutadà no té cap tipus de participació, no hi ha referèndums com els que hem vist abans, no hi ha una aportació ciutadana, no hi ha una predisposició com al poble com aquí, sinó que s'ho marquen tots els de dalt i marquen aquestes situacions. També ajuda molt la davallada de Rússia, el desmembrament de la URSS, la caiguda, si us heu fixat, tots aquests països, Eslovènia, països bàltics, tots aquests a l'època del 90-91 van caient un rere l'altre i es comencen a independitzar perquè surten de l'estructura de Rússia i sobretot Iugoslàvia, que va ser bufetades a tots els llocs. En canvi nosaltres havíem pactat, havíem consensuat aquesta bona entesa i hi ha dos estadistes que són els protagonistes claus per part nostra i el Vladimir Minciar per part d'Eslovàquia. I llavors aquests dos ja creen aquesta situació de futur, es planteja a partir, hi ha una figura anticipada a la República Txeca, que era Txecoslovàquia abans, la revolució del vellut, l'any 1989, que hi vaig ser present i va ser per mi una veritable experiència, i Václav Havel va ser el primer president de la Txecoslovàquia i el primer president de la República Txeca. Aquí la Rússia es va desmembrar, es va esfonsar i van marxar tots els russos, i a partir d'aquí es va crear hi ha tota la infraestructura per després, a partir del 92, 90, 92, 91 i al començar el 93 a
crear els dos estats que han funcionat i funcionen sempre d'una forma. Perdoni, però hi ha un moment en el que es debat sobre com reequilibrar la relació federal entre els dos. És a dir, no hi ha en aquell moment una petició popular, una necessitat militar per resoldre, no hi ha res que urgeixi a que aquells dos estats se separin, i tot i així s'arriba a la conclusió de que és millor negociar la separació. Per què? Quin és el punt en el que es fa aquest canvi? Per què? Per lo que conec, és el plantejament que feia Eslovàquia, en concret el líder Messiar, defensant un plantejament de confederació. Diguem-ne que no prosperava, que no es van saber entendre amb aquest extrem. Jo penso que, a part del que explicava el Jaume i la història, que evidentment fonamenta tot moviment nacionalista, diguem-ne, no el pots desvincular de la història, i evidentment tant la República Txeca com l'Eslovàquia té aquests fons. Però també n'hi ha un que potser s'ha considerat poc o que és poc divulgat, i és el perfil tan diferent dels líders claus com Messiar. Jo penso que aquest perfil també explica molt això. Un entra amb aquest perfil personal, entra amb el fet de no referèndum, una separació feta democràtica, sense cap conflicte intern en cap un dels països, sense cap dificultat de reconeixement internacional excepte datos comptats. Doncs va ser un passeig per l'alfombra roja dels dos països en aquest procés. La confrontació estava molt més en el nivell... Però expliqui una mica per què creu que els dos perfils són molt importants. Perquè sí, diguem-ne, Messiar... Perdó, perquè sí, diguem-ne, Messiar... Messiar és l'eslovac, Klaus el txec. Sí. A part de posicions polítiques també diferents, d'en Klaus i Messiar, era un home populista, el seu partit era un partit populista, absolutament populista, que la seva primera etapa de govern va ser molt mal vista a nivell internacional, perquè és un home que després de la independència, després en el 93, va tornar la mirada, per dir-ho així d'una manera grollera, a Sibèria. Va tornar una mirada fora de l'OTAN i fora d'aquest discurs europeista i integrador que després ha tingut Eslovàquia d'una manera marcada i com un eix fonamental de la seva existència política, tant dels socialistes com els democristians. Però la primera etapa, sota el populisme i el nacionalisme de Messiar, estava caracteritzada per això, i d'una manera molt vehement. Cita, diguem-ne, com a anècdota, que no és anècdota, vam tenir una formació com a advocat, pels quals tinc molt respecte, entre altres coses, perquè en soc també, però també en tenia un altre, era boxejador, i per tant, diguem-ne, un home acostumat al combat, i quan un mira la seva història va crear conflicte arreu amb els hongaresos, diguem-ne, tot era portat a un nivell extrem. I entenc molt bé, si m'hi poso, per poca empatia que pugui tindre, que en Klaus digués, escolta, tu, fes-t'ho. Diguem-ne, aquest factor jo penso que també hi és. Vostè està d'acord amb això? Amb uns altres líders podria haver sigut diferent? Jo crec que sí, jo crec que els lideratges volquen o no. Diguem-ne, el moment històric, sens dubte, hi va ser-hi, i van saber agafar l'oportunitat. La caiguda de la URSS diguem-ne, va crear l'oportunitat, això que dèiem agafar el tren, la van saber agafar el tren. I després hi havia dues maneres de pensar, dues cultures diferents, que aquests líders, que basava, diguem-ne, les posicions antagòniques, però jo aquest perfil personal és el que va ser la clau final de la trencadissa. Vostè està d'acord amb això, que amb altres líders hagués sigut diferent? Sí, perquè, de fet, qui van crear aquesta estructura van ser els líders, no el poble, les èlites líders. I Klaus és un home totalment diferent. El Vladimir totalment és un home contracorrent, és un home que sempre ha anat contracorrent. És un, diríem, un contrari a l'Europa, és sempre un antieuropeista, per això nosaltres encara no tenim l'euro
i tenim la corona encara que l'euro funciona amb tota llibertat d'actuació. És un home que sempre ha anat contra el canvi climàtic. Té un llibre que es diu Planeta Verde no Azul, que ell diu que això del canvi climàtic no és cert. És un home que ha anat sempre contra els seus criteris, és un estadista reconegut prestigi, és un home intel·ligent, però també és un home que va a la seva. I per tant es va trobar amb un personatge que també anava a pensar, bueno, cada un fem la nostra, intentem buscar els nostres forats, els nostres espais, i ho van aconseguir amb bon criteri, i es van posar d'acord, i es van entendre. O sigui, es van entendre en no entendre's, diguem-ne, aquesta va ser la decisió. La idea era no entendre's amb la Txecoslovàquia, però sí que després es van entendre, són dos països diferents, Txèquia i Eslovàquia. És com un matrimoni que el senyor té la seva llicència i la senyora, que cada un és diferent, però es viuen junts, perquè es complimenten. Per tant, aquesta era una de les possibilitats que van tenir, van aconseguir i ho van fer. Fins ara hi ha una relació plena, una bona entesa entre els dos països. Una de les coses més interessants és que ho fessin, no dic contra, però malgrat, com a mínim, les seves opinions públiques. Només entre un 30 i un 40% de les respectives opinions públiques eren favorables a la independència i malgrat tot ho van fer i bé, va tirar endavant. Això és el més interessant. No els preocupava el fet de que la seva opinió pública pogués posar-s'hi en contra? Jaume, però si em permets, jo diria des d'Eslovàquia hem de pensar què és el que celebraven amb el nacionalisme. En el fons, la llibertat. Tant els txecs com els eslovacs estaven celebrant la llibertat, sortir d'un règim comunista de 40 anys. Aquesta possibilitat desconeixien, veien el sistema capitalista on els volien portar els líders com, diguem-ne, el paraís més gran del món, però desconeixien el sistema. Veien la llibertat democràtica de poder ser. El primer gest va ser tombar el Partit Comunista i, evidentment, portar, diguem-ne, tota aquesta discussió política de la escissió de l'Estat. Llavors, el poble no tenia un sentiment nacionalista. Les primeres eleccions, almenys a l'eslovac, les primeres eleccions, els partits nacionalistes, em sembla que estaven al voltant d'un 10%. No hi havia aquest sentit nacionalista reivindicador d'un estat propi a nivell de carrer. Pensem que els eslovacs, les famílies estaven absolutament integrades. El marit podia ser eslovac i la dona txeca, i txeca, això era el pa de cada dia. I ho segueix sent ara, és que ho ha retornat a ser ara. Això no vol dir, per tant, és un procés diferent, o sigui, separem-lo de Catalunya, separem-lo de Gales, separem-lo de tot arreu, perquè és un procés molt diferent, té molta explicació històrica i unes d'aquestes de les que dic. Avui tothom reconeix que ha estat un procés d'èxit, d'acord, tant econòmicament com políticament, i tant els txecs com els eslovacs estan molt feliços de la decisió que van prendre. Però en el moment inicial no era una reivindicació, almenys amb Eslovàquia, el Jaume dirà allà. I la van seguir, bueno, s'hi van trobar, els van tirar, com deia algú, els van tirar en un riu d'aigua freda i la feina era intentar sortir-ne i a veure què en farem. I ho han fet, i ho han fet bé. Però, entre altres coses, també perquè la vida ni hi havia la cultura democràtica, ni hi havia les estructures de partit suficients, no portaven 20 anys vivint democràticament per conformar tot aquest procés. Per tant, ja dic, va ser una decisió de líders. Uns líders que estaven obligats al referèndum, perquè la Constitució que havien aprovat en el 92 contemplava el referèndum. Però amb l'excusa, com dèiem abans, els interessos estan per sobre dels principis. I com a jurista doncs, no deixa de ser una cosa que, si hem de ser escrupulosos, evidentment no és correcta. Però, diguem-ne, com no hi havia una llei que desenvolupés aquest procés de referèndum, els polítics van decidir saltar-se-li punt i van plantejar allà i es van trobar amb dos països i en dos estats independents. És a dir, el paper del polític és molt important. L'oportunitat i saber aprofitar l'oportunitat és una característica dels polítics i les van saber aprofitar. Deien d'Arafat, per exemple, i en això deien amb molta gràcia, que era com ho deien això, que era incapaç de deixar de perdre qualsevol oportunitat, que les perdia totes, inclús l'oportunitat d'aquesta. Aquí no, aquí es va aprofitar aquesta oportunitat amb aquest context complex
amb una història, sens dubte, de sentiment nacional, però apaivagada, després de 40 anys de comunisme que ha volgut ser igualitari a pesar de les resistències internes i els moviments. Quan un llegeix la història sempre té dues lectures. Pels nacionalistes es posa èmfasis a moviments, llegeixes la història de Messier i Messier posa èmfasis en tots els moviments que hi ha hagut, sens dubte, que és la gènesis d'això. I en canvi els altres doncs el relativitzen una història. El resultat final va ser la separació i avui, a molts anys vista, a més de 23 anys vista del procés, es considera un èxit i tothom constata que és un èxit. Dintre d'aquest èxit, l'únic l'únic contrast que hi ha és una sensació tant per als txecs com dels eslovacs d'haver perdut una projecció de rellevància en el món. Txecoslovàquia en el període d'entreguerres tenia un pes específic, era un país reconegut culturalment, industrialment també, diguem-ne que estava cridat a tindre un protagonisme i una projecció a Europa important. En el moment que hi ha hagut aquesta fracció ha passat de ser diguem-ne, evidentment però són els estats petits i per tant són més irrellevants. El fet que Txèquia fos qui pagava i que potser pensés si paguem volem manar una mica i es cansessin de pagar sense manar va ser molt determinant. De fet va ajudar però no va ser determinant. Permeti'm que faci un reforç al que comentava l'estimat cònsol. Efectivament el poble no va participar perquè aquesta cultura és molt disciplinada, estaven habituats a 40 anys sota els russos a fer el que els manaven i va tindre que participar els liderats que tenien els que coneixien la situació a poder i per això el poble va seguir el criteri dels líders i aquí va ser el motiu de per què no va entrar el poble amb una idea molt clara d'independentisme, de nacionalisme, de criteri de llibertat sobretot que era el que privava. Dintre d'aquesta figura els txecs en principi just contra que va passar a Alemanya, que Alemanya es va emportar una motxilla molt grossa, Alemanya de l'Est es va posar sobre Alemanya de l'Oest i es van carregar problemes, diners, costos, deutes, nosaltres els vam alliberar. La República Txeca es va alliberar, teòricament, no cert, però és una forma plàstica, es va alliberar d'una càrrega estructural, d'un país que estava més vinculat a l'agricultura, que era més prosoviètic, la República Txeca no era més proeuropea, tenia més serveis, una activitat diferent, poder més mercantilisme, els altres vivien d'una economia molt planificada, nosaltres entràvem a una economia propera perquè teníem el soci alemany que estava al costat nostre. Cert que Alemanya es va massacrar perquè quan va entrar Hitler va desmuntar el sistema, va desmuntar la Txecoslovàquia, va muntar un protectorat Bohèmia-Moràvia i va mantenir la República Eslovaca. Després els russos ho van tornar a refer tot això, ens van tornar a reubicar. Però sempre els alemans han estat el soci nostre per fronteres, el soci econòmic i és curiós que avui la República Txeca primer primer és a Alemanya i el segon és Eslovàquia, el segon de productes que exporta, per tant hi ha una relació plena de continuïtat. Sí que és cert que nosaltres vam descarregar d'una estructura, però si més no era vinculada a un futur. Vam seguir pagant fins al moment que no vam pagar. I es va produir un moment donat es va pactar una transició que va durar no massa temps, però van començar de fet l'any 89, 90, 91, 92, 93 i es van pactar a poc, però pensem que ja tenien càmeres, eren bicamerals, tenien càmeres ja per separat, tenien governs federals separats i ja va ser més senzill arribar a acords. Tampoc no era un enfrontament, sinó era un consens, estaven consensuant els temes i això era bo perquè s'explicaven les situacions i la divisió cada un portava la seva amb un bon criteri econòmic. Va anar tot força bé, tant és que actualment, com estem dient, hi ha una relació plena entre Txèquia i Eslovàquia. Però si em remonto i fent història l'any 1918, quan ja es crea l'estat txecoslovac i el primer president és el Masaryk, Tomàs Garrigues Masaryk, era un home que era fill d'un txec i d'una eslovaca. Ja hi havia aquesta bona entesa, aquesta relació. Curiosament, perdoneu, deixeu-me fer un apuntament, llegendes urbanes diuen que el Masaryk era català. Diuen, també és cert, era Tomàs Garriga Masaryk. Si més altres diuen que ell es va casar amb la Carlota, la Carlota Henry, que era una neoyorquina, filla
d'un hugonote francès posat a Dinamarca, un còctel d'idees, i ell per estimació va agafar el cognom de Garrigues i es va posar Garriga. Cert o no, diuen que alguns poder era inclús com el Colom si era català, el Masarí podia ser català. Això no és important, el que és rellevant és que aquell home era fill d'una eslovaca i d'un txec, i a partir d'aquí tota aquesta figura sempre s'ha produït favorablement, i actualment estem amb una bona entesa total. El fet de que Alemanya veiés que una Txèquia i una Eslovàquia més petites serien molt fàcilment, diguem-ne, abraçables, diguem-ne, el llarg braç alemany, això devia ser molt important. Jo pregunto si em fa aquesta pregunta. Jo dic abraçables. Diguem que sí, abraçables. Això devia ser molt determinant. Sí, era força determinant perquè Alemanya sempre ha estat una economia molt important i molt poderosa. És la màquina que tira endavant tota aquesta estructura. I a més va haver una polèmica entre els txecs i els alemans, que és la zona dels Sudetes, que si no ha estat per ells se les van emportar i encanyar situacions, però era un mal menor. Ens van abraçar i vam seguir endavant sota el seu protectorat econòmic, no polític. Efectivament és així, no sé què opina el cònsol al respecte, però Alemanya és el nostre soci més important actualment. El fet que Eslovàquia fos a la part, diguem-ne, subvencionada, per dir-ho així, en els eslovacs no els produïa una por de caure a l'abisme si deixaven d'estar ajudats? Aquesta imatge de caure en el riu d'aigües turbulentes i gèlides, doncs és la imatge amb la que es retrata l'eslovac el dia següent de la independència, que no és la que es retrata amb el ciutadà txec, que estava cofoi d'haver-se tret un pes de sobre i orgullós, diguem-ne, d'aquesta posició que sempre havia tingut. El caràcter txec i eslovac, a pesar, diguem-ne, d'aquesta aproximació, és diferent. La República Txeca, la influència de Prússia, tant el sistema d'educació cultural, la manera de pensar, és molt gran, i Eslovàquia no. A Eslovàquia inclús diuen que les cançons populars són molt més alegres que les txeques. Si vols tindre un amic que agafa l'eslovac, deixant a part l'amic Jaume Martín, però agafa un eslovac perquè és molt més amable, és molt més d'això. El txec, diguem-ne, té una aproximació cultural gran, important, tant en el seu temps amb la Prússia i amb l'Alemanya. I això marca també molt els processos i el sentit nacionalista i d'identitat en el seu moment, però potser m'he perdut una miqueta respecte a... Si no tenien por de no tenir l'ajuda txeca, diguem-ne, de no ser viables, diguem-ne. Sí, i precisament que jo he expressat aquesta por, una miqueta aquest salt al buit, precisament això explica el seu europeisme. Eslovàquia, com a tot país petit, dèbil, que ha sortit d'un país gran en dimensió, que per tant era més fort, més valent, capaç de defendre's en tots els àmbits, econòmic, bèl·lic, etc., passa a ser un petit que debilita aquestes estructures. Per deixar de tindre por, que te'n vas a la mare Europa, te'n vas a la OTAN, i per tant, en el moment en què aquest coixí ha estat institucionalitzat, ha estat clar des del 2004, no solament amb l'euro el 2009, aquesta integració ha tret tota aquesta preocupació. Avui ja no estem en un riu d'aigües gèlides, sinó estem al confort d'una sauna amb la temperatura adequada. Per tenir la seguretat de que no es quedaven sols en el món, sinó que quedaven, diguem-ne, dins de l'Europa unida, diguem, es devien fer abans gestions diplomàtiques per dir, bé, nosaltres, si ens quedem sols, ens voldreu en el club? Suposo que això es devia gestionar abans. O ja ho garantia Alemanya i ja no calia preocupar-se de més? Bueno, Alemanya ajudava, però es tenia que tu fes deures, tens que fes deures, i aleshores teníem que entrar tots amb aquestes línies de bona actuació. Si més no, cert és que en principi els eslovacs ens miraven una mica per dir aquests xulos txecs que ens miren per sobre, no és cert. Hi havia una bona entesa i hi havia, de forma conjunta, vam intentar entrar a tots els elements que ens podien ajudar, i també a les regions, la OTAN, i de fet ara estem tots dos a la Unió Europea des de fa molt temps, per tant sempre hi ha hagut aquest esforç continuat. Alemanya poder sí ajudava, però no era un factor fundamental, nosaltres hem fet deures nosaltres. I no ha quedat nostàlgia de Txecoslovàquia, avui la gent està encantada. Bueno, queden significatiu, vull dir, minories n'hi deuen haver sí, minories n'hi ha, però diguem-ne és una data evidentment no significativa ni prosperarà, diguem-ne, perquè jo crec que una vegada has assolit
com a estat ja és una dinàmica imparable. Diguem-ne, o dissols la sobirania en un projecte com l'europeu, però diguem-ne, l'horitzó està claríssim, que no hi ha tornada. La gent ja no ho vol. Ha vist les avantatges, els que no la sabien i els que no eren nacionalistes. L'avantatge, diguem-ne, està a Europa, la prosperitat que han adquirit, la seguretat que han adquirit, i tenen totes les avantatges. Però sí que, a nivell d'anècdota, doncs es recull el 2018 es compleixen 100 anys de la Constitució de Txecoslovàquia. I n'hi ha de nostàlgics, no els que viuen, però del projecte, diguem-ne, de Txecoslovàquia, d'un gran país a centre-Europa, amb totes les possibilitats que això significava. I que en realitat, doncs, Txecoslovàquia, com deia abans, entre les dues guerres mundials, doncs va concretar molt bé. Per tant, moviments d'aquest tipus n'hi ha. Possibilitats de futur no. El que més crida l'atenció d'aquest procés és, primer, naturalment, que es fes de forma pacífica, però després que es fes sense un referèndum i amb opinions públiques que els sondejos deien que no eren favorables. Això han suggerit que és perquè sortien d'una situació de dictadura que la gent estava molt acostumada a obeir. A dia d'avui, després de ja 20 anys de democràcia, creuen que la gent acceptaria una decisió d'aquest calibre sense ser consultada expressament? Absolut. Ara... No, digues, sisplau. No, i que vull dir que l'avanç democràtic és molt notable. Deixeu-me explicar una anècdota, però vull dir que ha canviat molt el país. Jo recordo el consolat de Barcelona és dels primers consolats que es va obrir. Un estat nou té de presentar-se al món, té de fer un esforç diplomàtic molt important, i per tant els primers anys el president Kovacs, doncs, amb l'avió, amb el Tupolev aquell, va donar perfum, perdoneu, per tota Europa, dic perfum, diuen, els diplomàtics diuen, quan marxa el cap d'estat, quan el despedeixen després d'una visita, la flaire de gasolina, el fum del tu escap de l'avió, doncs diuen que és el millor perfum del món, no? Com ha acudit. Però diguem-ne, es va fer un esforç important de presentació a tot arreu. En aquells moments jo passejava amb l'ambaixador, un bon amic meu, i passejava per Bratislava allà, i tu com a català, aquest sentit emprenedor que un té, doncs dius, escolta, mira, aquí es podia fer això, tot estava buit, les tendes, entraves i no sabies què comprar, és que, diguem-ne, era impossible, tot fosc. I tu veies allà, i aquí, escolta, tu, i aquí un centre comercial, i aquí una gasolinera, i aquí anaves ordenant el territori, i ell veien allà la cuneta amb les margarites i les 3 floretes, no tenen visió cap allà, això ha canviat completament. Això ha canviat completament. De la mateixa manera que la inversió estrangera ha fet que creixés la indústria, sobretot la d'automòbil a Eslovàquia, clar, tots els empresaris que venien, tots eren estrangers i contractaven mà d'obra eslovaca, que estava molt ben formada. Avui són directius que munten la seva empresa, que ja estan allà per treballar just in time amb les empreses. És un procés que es fa molt ràpid. Avui diem que tot canvia molt ràpid. El procés aquest també ha avançat molt ràpid. No té res a veure. Avui sense referèndum, impensable. No podria ser avui sense referèndum. Era el moment adient en una situació concreta i davant d'unes circumstàncies molt determinants, amb uns líders poderosos i amb un poble silenciós. En canvi aquí, just al revés, el que està passant a Catalunya, tenim un poble que és molt dinàmic i que poder l'assemblea forcen els líders. Allí era just al contrari. Per tant, la situació és totalment canviant. Avui no passaria això. Molt bé. A veure, la fila 0, si teniu una proposta. Senyor Lorza, teniu algun micro per aquí? Moltes gràcies. Molt interessant aquestes explicacions, perquè hem entès moltes coses que... Se sent, però allà darrere parla una mica alt, perquè no sé, el micro no el tenim. Aquí està, allà. Hi ha aspectes que segurament la premsa, nosaltres no ens esperàvem aquí de tot el que estava passant. Jo m'agradaria fer una pregunta a tots dos. Es diu que ha estat una experiència d'èxit. Per què es considera d'èxit? Quins paràmetres es fan de dir què és el que hagués passat? Ja sé que és molt difícil de dir, no podem saber què és el que hagués passat en el cas de que sigui un únic país en aquest moment. L'èxit comparat amb què? Exacte. Èxit comparat amb altres situacions. Què hagués pogut passar si no s'haguessin separat?
Exacte. Tinc dues preguntes. Una, aquest èxit, la gent del carrer o vostès com a representants, com a cònsols, què pensen que és, on radica aquest èxit i quins serien els paràmetres d'aquest èxit? I per una altra part, el fet de tenir un país gran a tenir dos països més petits, fins a quin punt pensen que es pot aprofundir més en una democràcia més de caràcter participatiu pel fet de que tot hauria de ser més proper? Començo jo, si et sembla greu, per poder... No, perquè ara som 11. L'èxit va basat, i ho ha dit el cònsol abans, en un tema de llibertat. O sigui, aconseguir la llibertat ja és un èxit, i aquesta llibertat ha durat i durarà per sempre més. L'èxit està en la sintonia, la bona entesa, la relació que tenen tots dos països. L'afluència o influència de famílies, txecs casats amb eslovaques, eslovacs casats amb txecs, hi ha una relació plena. Són dos països diferents, amb estructures polítiques diferents, però amb la societat, jo diria, similar, versimilar i quasi bé igual. Tothom abans se sentien txecoslovacs, ara són txecs i eslovacs, però amb una mateixa configuració. Estructura econòmica, cada un tenia la seva línia. La República Txeca tenia més tendència a la part més comerciant, més de serveis, més occident. Eslovàquia era un país més agrícola, tenia més tendència a una economia planificada. Nosaltres, la República Txeca, tenia també l'estructura de mercat més oberta. Tot això s'anan reunificant i ho ficant-se bé, posant-se al seu lloc. Per tant, l'èxit és que tots dos ha estat una simbiosi, una joint venture, han viscut d'una experiència junt amb una altra i hem sumat, no hem dividit, no hem restat. I a més tot això ens ha donat més tendència a tirar endavant. I poso l'exemple del matrimoni. Un matrimoni, quan està el matrimoni enfrontat, males cares, mal semblant, energies perdudes i sempre mala mare. Quan un matrimoni xuta molt bé, funciona molt bé, alegria, bona cara i a més les energies es dupliquen, es fa molta més feina en menys temps. Una mica és la tesis aquesta que s'ha produït i aquesta ha estat la situació de futur. Si més no, actualment hi ha una figura que és la part política canvia i actualment nosaltres podem tenir una estructura política diferent amb els eslovacs. Nosaltres hem tingut un decrescendo amb els temes dels nostres presidents. Vam tindre un líder, el president Václav Havel, que era un líder, va passar el Václav Klaus, que no era tan important, era un home curiós, peculiar, i ara en tenim un que és, bueno, el Feynman és un personatge, I això es produeix a vegades per lluís de poders. Mentre ells han tingut una configuració estructurada políticament més favorable que no ha influït a la societat, l'economia tira endavant, les empreses tiren endavant, la inversió tira endavant, les empreses tiren endavant, ells tenen empreses molt importants a nivell mundial, nosaltres també, però per exemple l'Skoda se l'han portat Volkswagen, que era una de les importants, Alemanya al costat nostre. I què passa amb la política? Nosaltres vam estar l'any 2013 com estem ara aquí. El 2013, i li poso un exemple, que ells han estat, aquests temps han estat més estructurats, han estat més metòdics, nosaltres hem tingut més davallades. L'any 2013, i permeti'm, faré una penzillada per coneixement de tothom com estem ara. El Václav Klaus dissol les càmeres i anuncia eleccions anticipades que es van fer el 25-26 d'octubre. Ningú va guanyar, no es va muntar govern, fins al gener del 2014. I es va muntar govern perquè van anar fent aliances i va sorgir un personatge. Llavors, actualment és el president, el primer ministre, és d'un partit que és un socialdemocràtic, és un país d'una esquerra moderada, a l'altre costat s'ha aliat amb els populars democràtics que són dreta, Partit Popular, i al mig hi ha uns Ciutadans, un país centre que molt curiós es diu Movimiento ANO. Perdoneu, ANO en txec vol dir centre, no és cap figura estranya. I és d'un Trump, és el personatge, el Trump de Txèquia, un ric, un milionari, que es diu Babis, l'Andreas Babis, que ha creat un partit. I aquest partit fa una mica de bisagra. I el primer ministre té que negociar amb tothom, en aquest cas. El president és una figura castellà, però el Sobotka, que és el primer ministre, que ell fa anys i panys. I ho han aconseguit, i treballen, i ho han fet. I això és l'èxit, que al costat no tenim ningú que ens apreta, que ens molesta, que ens mareja, sinó que a vegades ens ajuden. Això és molt important. Fixin-se en nosaltres dos, com a cònsols, a vegades nosaltres confirmem les mateixes coses, o sigui, consensuem el mateix, perquè tenim ja
als nostres ADN sabem que tots dos països és un país configurat amb dues estructures diferents polítiques però poder no socials. La societat és versemblant, encara que cada un, uns són txecs i els altres són eslovacs. I aquest és el factor de l'èxit, arribar amb aquesta condició positiva al llarg dels anys. La seva visió. Jo coincideixo absolutament amb el comentari primer que he dit, és a dir, sobre dels dos països, els dos estats independents, és evident que el tema de la democràcia i que aquest moment polític planeja com a factor principal, Però després hi ha aquest sentiment, diguem-ne, sobretot de la República Txeca, de deixar de pagar, els eslovacs pensaven que pagaven massa per lo que rebien, aquests greuges han desaparegut. Per tant, és una convivència feliç perquè s'ha sapigut esvair del panorama els greuges. I aquests no hi són. I per tant ens podem mirar a la cara mirant-nos les coses boniques que tenim i no les lletges, perquè es discuteixen en un altre nivell. Aquest és un avantatge important. En el dia a dia diuen igualment. Abans veníem amb el Jaume i comentàvem, dic, escolta, quin gol que us vam fer amb lo de l'euro, no? I ell em diu, no, perquè en el dia a dia aquí tot funciona amb l'euro, a la República Txeca. I és veritat. I la gent jove veu pel·lícules en txec, que n'hi ha moltes més que en eslovac, però els txecs poden veure les eslovacs, els nois van amb les noies eslovacs. Es viu com un sol país. Bé, ha quedat clar que la geopolítica hi té molt a veure en tot això. El fet de que algun veí o algun poder s'interessi perquè tu siguis o no siguis un estat independent hi té un paper importantíssim. Per això a la tercera taula rodona que hem volgut tocar concretament aquest tema l'hem titulat l'imperatiu del poder. La independència la fas o te la fan? I per parlar d'això tenim a 3 persones que ens en poden parlar molt bé. Començant per aquella punta tenim el Vicent Partal, és valencià, un dels primeríssims pioners de la informació online a Catalunya i un dels seus principals divulgadors. Va fundar VilaWeb durant molt temps, la primera web informativa en català i encara una de les 4 primeres. Ha estat fundador del Temps i ha col·laborat amb tota mena de mitjans, entre ells Catalunya Ràdio, Molt Temps i TV3. A més és un especialista en geopolítica i molt especialment en el món soviètic. Ha escrit llibres sobre nacionalismes a la URSS i sobre el sorgiment dels nous estats postsoviètics. Té 55 anys, quan no treballa li agrada llegir i escoltar música i com a moment crucial dubta si triar entre el naixement de les seves 2 filles i el dia que va fundar VilaWeb, que seria el tercer fill, diguem-ne. Josep Lluís Alai, al meu costat, té un currículum enciclopèdic que només puc resumir mínimament, però una mica sí que vull donar-los en unes pinzellades. És llicenciat en Física i en Filologia Semítica i doctor en Història. Dirigeix l'Observatori del Tibet i Àsia Central de la Universitat de Barcelona i és el responsable de Relacions Exteriors de la Diputació de Barcelona. Ha col·laborat amb TV3 en diversos reportatges i és columnista de l'Ara. Ha estat director de Patrimoni, de Museus, d'Arqueologia de l'Ajuntament de Barcelona i ja per arrodonir parla 13 llengües. Si es pregunten quines poden ser, per exemple, els diré que una és l'arameu, per exemple. Té 50 anys i en el temps lliure li agrada escriure, llegir i caminar i com a moments crucials cita haver estat a la caiguda del mur de Berlín el 1989 com a un exemple. Laura Massana és sallentina, diplomada en Treball Social, ha estat regidora de l'Ajuntament de Sallent durant 4 anys i ha estat coordinadora del Centre de Formació de Comissions Obreres al Baixes i al Berguedà. Ha estat diputada al Parlament de Catalunya per Iniciativa Verds des del 2006 fins a l'any passat. Té 50 anys. Quan no treballa li agrada escoltar jazz, la novel·la negra, el cinema i viatjar i diu que no cal molt lluny. Moment crucial, el fet d'haver nascut en una família on convivien 3 generacions en un cafè, en una cafeteria, el qual li ha donat una clau interpretativa de les coses molt intergeneracional i el bagatge polític d'aquelles discussions a casa seva. Molt bé, la primera pregunta per començar podria ser aquesta, és a dir, perquè un país esdevingui independent o no, quanta importància té que vulguis i quanta importància té que altres vulguin. Com s'equilibra això? Vicent. Bon dia a tots i gràcies per la invitació. La importància màxima és que vulguis. Que els altres vulguin o no, això té una importància molt relativa. Depèn dels períodes històrics, depèn d'on estàs situat, depèn de qui és l'antagonista, però sens dubte el factor fonamental és que tu vulguis. Si tu vols
crees problemes, i si crees problemes n'hi has d'interessar a resoldre-ho. No seràs mai independent si no poses el problema sobre la taula. Quan poses el problema sobre la taula, aleshores és quan entra en valor l'existència d'altres que poden ajudar-te o que poden perjudicar-te, això depèn molt. Però fins i tot els que volen perjudicar, si n'hi ha una insistència permanent durant anys i durant temps de que tu vols ser un país independent, al final es fa molt difícil ignorar això, més cada vegada, perquè cada vegada més és més democràtic el procés, cada vegada més escoltar a les poblacions és més important i per tant això cada vegada es fa més complicat retenir contra la força un país. Senyor Lai, que veig que fa que sí amb el cap, això volia dir? Sí, amb algun matís, no? Però ja l'ha insinuat ell mateix, no? Depèn, evidentment, del lloc, no? És a dir, nosaltres, jo crec que aquest procés de democratització de qualsevol tipus de decisió que vivim a Europa de ple i vivim en el nostre país no es trasllada a altres llocs del món, no? I clar que jo posaré algun exemple extrem en aquest sentit, que és el que en Vicent ja insinuava, que és per exemple el cas de la Xina, no? És a dir, allà no hi ha possibilitat de cap procés democràtic, malgrat que tant Tibet com els uigurs de Xinjiang segurament que si féssim una consulta en el 99,99%, no com aquí, però allà el 99,99% votaria en favor de la independència sense dubtar-ho ni un segon. Això vol dir que poden aconseguir la independència el 2016? Impossible, perquè tenen davant una potència que no és que vulgui sentir parlar d'independència, és que ni els seus propis ciutadans els deixa expressar-se lliurement, i quan dic propis ciutadans dic els xinesos en general. Per tant, vull dir, el món encara és molt complex, no? És global, però hi ha tot tipus de règims. Nosaltres estem habituats, clar, a un tipus de règim, malgrat totes les crítiques que hi fem contínuament, que forma part d'un règim democràtic, nosaltres, jo sempre ho dic, som uns privilegiats al món. Ho som en tots els sentits, i crec que això a vegades, sobretot ho trobes en la gent més jove, potser perd de vista on vivim, no? El privilegi que tenim en certa manera. El nostre procés és molt complicat, per descomptat, el català, però ens podem expressar lliurement i podem, ara mateix en aquesta sala, podem dir l'opinió que tots tenim. Això seria impossible a bona part del món. Si tu expressessis aquesta opinió que jo diré ara, no? Vull que el Tibet sigui independent. Si això ho digués jo com a ciutadà tibetà a la ciutat de Lhasa, a casa meva, a continuació se m'endurien i potser em passaria 10 anys a la presó. I això encara passa avui en dia. Per tant, la geopolítica és molt important. La gent que coneix la política, que l'ha viscut, una persona que pensa políticament pensa en aquests termes, no dic només vostè, en general, la política en la que ha viscut tot aquest temps. Quan et trobes en una situació com la que estem vivint nosaltres, busques d'alguna manera referents també, no? I jo d'entrada no he pogut estar tot el matí, no? Però crec que això com una primera posició, referents com les repúbliques bàltiques o com les balcàniques són completament diferents al que estem vivint. Per tant, el que passa a Catalunya... El tema no és Catalunya, per això no, ja ho sé, però és molt difícil perquè diàlegs de futur... Sobrevola. No, jo el que crec, diré el que diu en Kessner, diu, compartint, en part que hi ha d'haver una voluntat, i aquí es manifesta, i a més aquesta voluntat es pot manifestar democràticament. Ho deia perquè entroncava amb el que deia el company, no? Però en Kessner diu, la sobirania, i aquí tenia una persona que ha votat la sobirania del poble de Catalunya en el marc del Parlament, la sobirania no te la reconeixes tu, te la reconeixen els altres. I això ho diu en Kessner. I d'alguna manera aquesta és encara amb la part en què estem. I jo crec, en el cas català, i per això deia la reflexió sobre les bàltiques, perquè en un cas, i ara hem tingut el de Txèquia i Eslovàquia, és obvi que Alemanya fa una aposta a tots nivells, econòmica, per l'abraçada que dius, i perquè són veïns i perquè sempre ha sigut aquesta voluntat. Hi ha contextos, que és el que aquí es comentava, el context totalment antidemocràtic, que és el cas de la Xina respecte al Tibet, és en aquest sentit, i tenim aquesta sort perquè estem justament en un context europeu. Ara, hi ha casos com el nostre, estàs en un context europeu, en un marc democràtic, amb totes les mancances, i en el cas de l'estat espanyol és una evidència, però que clar, tot allò del poder que pots recopilar perquè algú t'ajudi a ser aquest estat, té dificultats.
Per què? Perquè geopolíticament dins de l'estat espanyol ja estem en tots els marcs potents, no? Per dir d'alguna manera, les OTANs, les unions, la pròpia Unió Europea, en l'arc del Mediterrani ja som a dins. Per tant, qui vol trencar l'estatus quo per fer feliç a una part, diríem, d'una població. I això també té la seva importància. Si ja està tot com ordenat pels grans poders i pels poderosos, qui ho vol? I aquesta, jo crec que, en aquesta primera introducció més analítica, crec que part del problema rau aquí, i en el cas català, amb un problema principal que després, ja sé que no és només Catalunya, però que no es pot fer des de dalt en aquests moments aquí com és obvi, ni seria tolerable, tampoc es pot fer des de dalt impedir res, però jo crec que s'ha de tornar a un altre tipus d'acumulació de forces, perquè el procés, per exemple, per mi, d'internacionalització, està patint moltes errades que estan anant a la contra de que això en un futur no molt proper, que aquesta és una altra, és a dir, els tempos de la cosa potser han de ser d'una altra manera. Però en principi, veient les lògiques mundials, en un marc democràtic, com que no correm massa riscos personals, diríem, i col·lectius, és un espai on això pot avançar. En general es diu que cal que tenir el vent de la història a favor. Com se sap cap on bufa el vent de la història? I en perspectiva segur que és més fàcil, però quan estàs al mig, en el moment present, com es llegeix el vent de la història, si et dona oportunitats o no? Sí, deixa'm dir d'entrada que jo no estic d'acord amb l'afirmació que acaba de fer la Laura. La sobirania l'exerceixes, no te la reconeixen. Te la reconeixen o no te la reconeixen amb el pas... Sí, sí. La sobirania l'exereixes. I en tot cas, amb el pas del temps, te l'acaben reconeguent, o fins i tot, si no te l'acaben reconeguent, doncs acaben fent coses que són exercicis de reconeixement de la sobirania, encara que no es transformen diplomàticament. Avui en dia al món és molt antiga la tesi que només n'hi ha els estats sobirans. Avui en dia tot el món ja està parlant de que n'hi ha 193 estats a l'ONU, però que n'hi ha 205 estats proclamats, que ni tan sols els 193 estats de l'ONU tenen reconeixement ple, n'hi ha 163 estats només que tenen reconeixement ple, n'hi ha països com Armènia que no el reconeix el Pakistan i això no passa res, ningú s'assusta per això, n'hi ha països com Israel que no el reconeixen 30 països, n'hi ha països com la Xina que no el reconeixen uns quants països, n'hi ha països com Taiwan que no el reconeix pràcticament ningú, ja veure qui diu que no existeixen, o fins i tot l'únic país que no reconeix ningú, que és Somaliland, resulta que és un país molt estrany. Sobretot no el reconeix ningú perquè Somàlia, que és el país del qual s'ha independitzat, en la pràctica no existeix, doncs Somaliland no el reconeix ningú, però tot el dispositiu i tot l'operatiu de la Unió Europea i de la comunitat internacional pel control de la zona de la banya d'Àfrica està a Somaliland perquè és el país més estable de la zona i per tant la sobirania l'exerceixes i un cop exercida negocies el reconeixement de la sobirania, això per un costat. Per un altre, hi ha una cosa que és molt important que entenguem, sobretot en el cas català, jo crec que ahir cometem un error moltes vegades. La sobirania i la independència sempre es discuteix cas a cas. No n'hi ha ningú que faci teories generals, mai, cas a cas. I cas a cas basat sobretot en les circumstàncies concretes del cas. I en aquest sentit, en les circumstàncies concretes del cas, és obvi, suposo que l'Albert estarà d'acord, que no podem comparar la situació de Catalunya amb el Tibet o amb la República del Sàhara Occidental, però és dels exemples que s'entenen molt ràpidament, i que en el nostre cas n'hi ha un marc que és un marc que té un condicionant claríssim. És el món occidental, les democràcies del món occidental, on hi ha hagut 3 casos fins ara que s'han mogut, que són Escòcia, Quebec i Catalunya. En els 3 casos les circumstàncies són les mateixes. A Escòcia, quan el SNP aconsegueix el 41% dels vots, Gran Bretanya diu no teniu dret a la independència, no teniu dret al referèndum, però aquí n'hi ha un problema polític que hem de resoldre amb un referèndum. Quan al Quebec, amb el 41% dels vots, passa el mateix, El problema, i tot el món occidental ho veu això, el problema no és Catalunya, el problema és Espanya, on n'hi ha un 48% del vot i la resposta és no, no, no i no. I per tant, el cas català s'integra en aquest marc on la democràcia és clara i on el referèndum és inevitable i necessari i on ha d'haver un referèndum pactat i si no n'hi ha un referèndum pactat, aleshores qui té la culpa de que no es faci el referèndum és el culpable del que pugui passar i sempre tractant-se cas a cas. Ningú farà una teoria sobre
els drets de les coses. No, s'analitzarà què passa a Catalunya. Si el cas català pogueren tancar el switch i que desaparegués, tots estarien contents, perquè és un problema menys i prou que en tenim. Però en el moment en què el cas català es planteja a la comunitat internacional amb fets, no tindran més remei que parlar. I quan parlen, la comparació serà no amb el Tíbet ni amb el Sàhara Occidental, sinó amb Escòcia i amb Quebec. Senyor Lai. Sí, i ell preguntaves la finestra històrica l'has descrita, és a dir, perquè ara no fa 50 anys, doncs perquè no hi era la finestra històrica, és a dir, fa 50 anys ningú podia pensar que estiguéssim discutint sobre aquests temes perquè tampoc estàvem en un règim democràtic on ens hi poguéssim expressar, no érem dins d'Europa i Europa, en certa manera, malgrat totes les crítiques que li podem fer, sempre una petita protecció davant qualsevol temptació d'aplicar la força per part d'un estat que tradicionalment en la història de 300 anys l'ha aplicada quan ha calgut en aquest cas. I en tercer lloc, reprenc el que deia el Vicent, la voluntat de la gent. És a dir, si no hi ha voluntat de la gent no hi ha cap procés pel mig. Jo quan posava abans el cas del Tibet, diguéssim, l'horitzó era molt negatiu, però els horitzons, quan mires la història, no en el cas concret que estem acostumats ara a dir que cada dia és històric, no? Perquè a casa nostra sembla que cada dia és històric. Quan s'ho mirin d'aquí 30 anys diran, bueno, aquest any va passar una cosa i no sé, igual el 2016 passarà desapercebut totalment, malgrat que nosaltres ens pensem que és històric, tot s'ha de situar en el context. Però escolta, la finestra històrica hi és ara, fa 50 anys no hi era, qui em diu qui serà d'aquí 50 anys o d'aquí 20 anys? Potser no hi és la finestra històrica, malgrat que tinguem tota la voluntat del món com tinguin els tibetans. Jo no puc assegurar en aquests moments que Europa es mantindrà com la veiem ara, en format Unió Europea, etc., tots els països amb un sistema democràtic, tots en pau, tranquils, etc., com estem acostumats a veure-la els últims decennis. La història a Europa no és aquesta. La història no s'ha acabat. Que aquesta situació d'estabilitat institucional europea canviés, seria positiu o negatiu? Pot ser positiu i pot ser negatiu. És a dir, positiu en el sentit que trauríem aquesta pressió que si no una bona... Aquí també s'ha insinuat, és a dir, tu has de tenir la voluntat de ser independent i has d'assumir que hi ha uns riscos. Tot país que ha esdevingut independent sap que hi ha uns riscos i sap que hi ha uns sacrificis. Res és gratuït. Hi ha uns sacrificis que potser són a curt termini, s'ha de procurar que siguin a curt termini, però hi ha uns petits problemes pel mig, no ens enganyem. I si no vols acceptar això, llavors potser més val no començar. Ara, positiu i negatiu, et deia positiu, si s'obre la Unió Europea, posem que Gran Bretanya surt de la Unió Europea. Té el referèndum d'aquí 3 setmanes. És positiu o és negatiu per Catalunya? Podem tenir les dues. Pot ser que no sigui del tot negatiu pel cas català. Perquè saber llegir si un vent, aquest per exemple, el del Brexit, bufa a favor o en contra, potser en el present és molt difícil. Potser quan diem hi ha una finestra històrica, no hi ha una finestra històrica, tant els que diuen que sí com els que diuen que no, realment estan en condicions de dir-ho? L'única finestra històrica que és indiscutible és la finestra de la voluntat popular. Les altres has de jugar amb elles. La de la voluntat popular és la indiscutible. Jo entroncant amb el que deia el Vicenç que no compartia. He dit sobirania, reconeixement de l'Estat i la capacitat de fer Estat. Catalunya la té com la té qualsevol. L'altra cosa seria parlar d'aquests costos de transició i com s'hi arribaria. Jo també crec que és una finestra d'oportunitat el fet de que les grans mobilitzacions catalanes van en aquesta línia. Només dic que crec que hem de replantejar certes coses. Crec que en aquesta finestra d'oportunitat els tempos s'han accelerat. Crec que és molt difícil qualsevol procés d'independència que no estigui acompanyat un mínim per un 70%. Per tant, en aquestes finestres d'oportunitat, i vaig a parlar la internacionalització, perquè tinguis aquest recolzament, no li diguis reconeixement, digue-li el qui te't recolza per poder-ho fer possible. És una clau interna, almenys hauria de ser aquest 70%, que només ho podem saber amb un referèndum. Però sabem que cada cop que anem a Europa i anem al món, poso els exemples de res, el propi president Puigdemont, és tancament de portes, perquè hi ha una part que s'ha obviat, hi ha un gran, diríem, reconeixement a la necessitat de fer un referèndum, però no tant a la desconnexió unilateral, i això és així perquè ningú vol canviar aquest status quo si no és en base a que hi hagi una demanda democràtica potent a darrere. Per tant, la finestra hi és. Jo només dic
reflexionem. Una, s'ha internacionalitzat en clau confrontació entre institucions governamentals, anar a buscar governs que estan a Europa i les pròpies institucions europees en contra de les espanyoles. Aquí sempre hi haurà, jo penso, aquí sempre hi haurà un bloqueig. Una, no s'ha fet una cosa per mi fonamental, has de buscar aliances europees polítiques, de partits, de països, però has de buscar aliances socioeconòmiques. Ningú ha treballat la xarxa sindical europea, ningú ha treballat les grans patronals europees, i encara penso que encara hi ha molt treball per fer, sempre en la línia del referèndum, que és la clau democràtica de tot plegat. Però cal, jo crec, pensar el que deia, reflexionar aquests tempos, perquè la finestra hi és. Europa faria un punt i a part sobre l'Europa, vull dir, l'Europa fortalesa que estem vivint és una Europa totalment, això mereix uns diàlegs per Europa, no? Particulars, però en aquest context que és prou democràtic, doncs jo crec que el que cal és fer un recent no, però sí, i ho deia el propi Vicent, és a dir, l'ideal és arribar en aquest referèndum a acordar, però ha d'haver-hi aquesta acumulació de forces per mi, si no hi ha un bloqueig. I la unilateralitat difícilment pròpiament en el marc europeu diríem serà recolzada per ningú, però la finestra clar que hi és, però tornem-hi, busquem aquest acord per internacionalitzar, però en aquest cas el referèndum, i crec que per aquesta via podem, en el cas català es pot tirar endavant. Senyor Lai, perquè havia demanat ell primer, deixa'l Parlament que ho havia dit primer. Molt breu, jo crec que bona part del bloqueig, de totes formes pel que a mi m'arriba, però aquí hi ha moltes formes de virar-s'ho, és relativament aparent, és formal, és perquè l'estat espanyol no posi el crit al cel, no faci la protesta corresponent diplomàtica, però el bloqueig per darrere no hi és. És a dir, a l'agenda europea i sobretot dels estats que tenen present què està passant a Europa, no hi ha bloqueig, al contrari, sabem, experimentem... No per unilateralitat. No, bueno... Home, no. Jo crec que als estats els interessa, escolta, vostè serà independent o no serà independent? Els és igual si vostè fa referèndum o no. És a dir, el problema ve, nosaltres tenim el problema del referèndum, ho entenc, però per Gran Bretanya el que li interessa saber és si Catalunya seguirà o no seguirà dins d'Espanya. Que ho faci com ells decideixin que ho volen fer, endavant. Però si a mi se'm crea el problema que de sobte tinc un estat independent a la Mediterrània, a un lloc, un estat independent, com deia el Vicent, jo no dic que l'hagi de reconèixer ningú en un primer moment, però que hagi tingut aquesta voluntat i d'alguna forma s'hagi declarat independent. Això és el que en realitat jo crec preocupa a Alemanya, per molt que no ho diguin. I l'únic que ens arriba és on hi ha el TAP, per mi, en la meva opinió. El TAP, ho sento, no és el referèndum, no és Madrid, el TAP som nosaltres mateixos. O fan passes per demostrar a la comunitat internacional que de veritat aquest procés va cap a un determinat camí, o la veritat, escolti, pels seus problemes interns de decidir si volen fer referèndum o no referèndum no s'hi posaran mai ells, perquè entenc que per ells això és la legislació espanyola, ja s'ho faran. Ara, si hi ha la decisió de tirar endavant, i jo no sé com s'ha d'expressar, unilateralment o no, aleshores sí que el president Puigdemont tindrà fil directe, que ja el té indirecte, amb qui sigui a Europa, perquè a Europa li interessarà. Deixeu-me sortir un moment del... Un aclariment i fem... Entenc que això no és el Parlament, que intentem fer un debat, diguem, tècnic sobre el tema. No, i aleshores sí que he d'apuntar sobre la qüestió aquesta del 70%, o sigui, jo crec que és molt alegre això de dir necessita un 70%, i sí que m'agradaria que quedés clar que això és una opinió. No n'hi ha cap dada... Sí, però clar, es diu com si això fos necessari. No n'hi ha cap dada que reflectisca això en absolut, en cap cas. La immensa majoria dels països s'han independitzat sense referèndum, la immensa majoria dels països que s'han independitzat sense referèndum mai han arribat al 70% del vot, i en tot cas només n'hi ha una dada que la comunitat internacional ha posat sobre la taula i que no reconeix tota la comunitat internacional, perquè els únics que han parlat d'aquesta qüestió en termes tècnics és el Comitè Venècia del Consell d'Europa. El Comitè Venècia en les seues recomanacions és molt explícit en dir, primer, si no es pot fer un referèndum, la càrrega de la separació la té qui impedeix el referèndum, en aquest cas és claríssim qui l'impedeix. Segon, si es fa un referèndum, 50% del vot més un vot
dona la victòria i és indiscutible, no n'hi ha cap discussió sobre aquesta qüestió. Tercera, si n'hi ha un boicot per part dels partidaris del no, no es compten els partidaris del no. Això és la Comissió de Venècia, el Consell d'Europa, és l'única cosa que tècnicament existeix avui en dia en la legislació internacional sobre la matèria. Tot l'altre són opinions. Jo no he dit un 70%, he dit que no m'he explicat bé, per mi, per declarar una, diríem, unilateral, com a mínim has de tenir un 70% dels vots, i això no es dona. I llavors en un referèndum 50 més, doncs bé, perquè seria una majoria, però això seria en un referèndum. Però jo dic que ara no tenim l'acumulació, i he parlat de força interna pel resultat propi de les eleccions, per fer aquests passos de manera tan ràpida. He parlat de tempos, si és donat d'una altra circumstància, i òbviament un referèndum més, la majoria, fas el referèndum, si es guanya el referèndum, doncs es guanya. Però dic que per fer una unilateral em semblaria a mi, per fer aquests passos que el Puigdemont després sí que podria dir, escolti, pam, o el que sigui, per mi ha de ser, només era aquest aclariment. Jo entenc que la tendència a caure, anar a parar al Parlament de Catalunya és molt gran, no haver-me convidat, però jo voldria que ho plantegéssim des d'una visió més internacional, és dir, abans hem plantejat el tema, un problema es resol, uns riscos que s'han d'assumir, no pel que a vostès els sembla estrictament personalment o la hipòtesi que poguessin fer sobre Catalunya, sinó pel que sabem, pel que ha passat fins ara, defineixin problema. Què és un problema que mereixi una intervenció i fins a quin punt podria ser assumit per la població exterior? És a dir, d'algú, sí, de que calgui intervenir, calgui posar-hi mà. Defineixin què cal en la mecànica internacional que coneixem, no el que ens semblaria o ens agradaria, sinó pel que coneixem, per l'experiència que tenim, què ha de passar perquè realment la comunitat internacional pensi que hi ha de posar mà. I dos, aquests riscos els podem fer una hipòtesi raonable en el món modern, no a Catalunya, en general, en què consisteixen? La intervenció internacional només es produeix quan hi ha una declaració d'independència, abans no. El problema és una declaració d'independència, no que estan molt enfadats o que a la ràdio no parlen de res més. Això no ho veuen com un problema. La comunitat, els estats no intervindran mentre no hi hagi una declaració d'independència, això és evident. Una altra cosa és que expressen interès. El Parlament de Dinamarca ha votat que n'hi hagi un diàleg sobre la independència entre Catalunya i Espanya, i per tant això vol dir que Dinamarca està interessada. El govern suís s'ha ofert a fer de mitjancer, vol dir que Suïssa està interessada. Però intervenir no pot intervenir ningú, és que legalment ningú pot intervenir si no es produeix una declaració d'independència. Sense una declaració d'independència no pot haver intervenció exterior per definició. Riscos? Quins riscos es podrien haver d'assumir en una hipòtesi raonable a l'Europa d'avui? Catalunya o qualsevol altre lloc? Home, jo crec que un dels riscos que, segons totes les enquestes indiquen, del ciutadà d'aquest país que està a favor de la independència és el temor a ser expulsat de la Unió Europea. Aquest és un tema que s'ha discutit per activa i per passiva, s'han fet totes les interpretacions possibles, si això és factible o no és factible. Hi ha tot tipus de teories. Recordem que hi ha la teoria que, escolti'm, vostè si té passaport espanyol vol dir que és ciutadà europeu i aquest passaport espanyol legalment ningú li pot retirar, ni tan sols el govern espanyol, d'acord amb la seva pròpia Constitució. Per tant, en el cas per reducció a l'absurd, és a dir, la terra que trepitgem resulta que no es formaria part de la Unió Europea, mentre que tots els habitants d'aquest territori que conservem encara el passaport espanyol i no ens el podem autorretirar, a no ser que fem una declaració explícita, seguiríem sent ciutadans de la Unió Europea. Però vaja, tot això és la campanya de la por, que tampoc és res especialment espanyol. A Gran Bretanya també la van fer, la campanya de la por, i al Canadà també la van fer amb altres mètodes. La campanya de la por pot ser de la por a la independència perquè jo t'ofereixo una perspectiva millor si et quedes a dins. En el cas espanyol potser la campanya de la por és jo t'ofereixo una perspectiva igual que la que tens ara o pitjor si t'atreveixes a fer això. Aquesta és una mica la diferència entre la campanya de la por anglosaxona i la campanya de la por hispànica. Ara bé, com hem dit abans, és a dir, la Unió Europea es pot permetre el luxe de prescindir d'una potència econòmica del sud d'Europa probablement
jo diria que en aquests no tinc tendència a exagerar ni sobreestimar el que és casa nostra, però segurament a dins el que és el mar d'Europa del Sud, des de Portugal fins a Xipre, segurament la regió més potent econòmicament que tenim ara, Europa, que té la Unió Europea, amb un dels ports més importants de la Unió Europea, que és Barcelona. Qui està disposat a perdre? Està la Unió Europea disposada a perdre el control sobre tot això? Jo crec que quan vas en termes pràctics sabem segur que això no ha d'anar per aquí. Ara, sí que és cert que el risc probablement és que la renegociació d'aquesta permanència dins de la Unió Europea pot portar uns mesos o fins i tot uns anys, però això el país ha d'estar preparat i per tant jo crec que d'alguna forma el govern d'aquest país ha expressat la seva intenció d'en 18 mesos estar preparant determinades estructures que permetin afrontar-se aquest risc. Em sembla que la pregunta per vostè seria, en una mentalitat política estaria d'acord que només una declaració unilateral és un problema? Pot haver-hi altres problemes que des de la visió de la política mereixin fer-hi alguna cosa? Jo crec que la primera seria buscar aquests acords que deia, també buscar estats que fessin aquest pont per fer aquesta possible transició. És a dir, el que podem aspirar també és buscar el que faci, ja que no diran, com molt bé dius, doncs vinga, aneu tirant endavant, que no, quan això passi o esdevingui, si s'esdevé, diran, doncs va, perquè jo tampoc crec que vulguin perdre, és de lògica, no? I a més ja estàs dintre, vull dir que és una cosa, en aquest cas, de campanyes també de la por, i etc. Per tant, buscar que hi hagi aquest pont, perquè a mi què em preocupen? Els costos de transició que no els sabem comptar, perquè hi ha gent que t'opina, jo del passaport també no veig cap problema, i la nacionalitat la tens perquè no te la poden treure, vull dir que no sé aquest debat, no? Però quins són els costos de transició? És a dir, també t'ho diria, clar, aquesta és la part que a mi em preocupa. Quan toquem temes com seguretat social, sembla molt fàcil per dir-te, però no ho és gens. No ho és gens per la gent que tingui més de 40 cap endavant. Sí que és per qui hi hagi, perquè si jo ara em jubilo i me'n vaig a viure a França cobraré igual, és a dir, en 2 estats no passaria res, no? Però la gent que tingui ara a partir de 40-45 ha cotitzat una part aquí, ha cotitzat una part allà, a mi sempre em preocupa la part social, tant de cohesió com de polítiques públiques. Ser estat també ho pot ser qualsevol. Ara, com s'afecta el PIB en aquest marc de transició? És a dir, seríem més pobres de moment, perquè tota la potencialitat la tens, però aquests costos de transició com repercutirien? És a dir, tot això que encara no ens hi han posat, és a dir, jo crec que comencem per dalt, no? Moltes vegades totes les coses, no? Amb constitucions, no, vull dir, aquesta és una part jo crec potent i és la que a mi, amb aquesta mirada política que em dius, em preocupa. La social, que si s'esdevé amb naturalitat doncs serà la que la ciutadania triï i òbviament endavant, i llavors en aquest cas una molt bona transició en els seus costos d'això tenir-ho, i això no tinc elements, però sí tinc en aquest cas ganes de que poguéssim també, i aquí hi ha potser més experts que n'han parlat més, doncs de veure aquests temes, sobretot pel benestar de la gent, perquè com tu bé dius hi ha uns riscos, i jo personalment puc decidir, jo Laura Massana, com que la vull, m'és igual, jo he vist aquests territoris que s'han independitzat, he estat en alguns i han posat les seves pròpies vies de tren amb la il·lusió de construir un nou estat. Doncs igual jo això ho voldria fer-ho, jo, Laura Massana, però això volem fer-ho col·lectivament, hem d'explicar-ho bé, i en la part política em preocupa això. Jo crec que sí que s'ha estat estudiat, ha estat magníficament estudiat, jo no conec cap cas com Catalunya que tingui uns estudis tan documentats i tan seriosos sobre els costos de la transició que estan expressats en els estudis del Consell Assessor de la Transició Nacional i que són brillants, en termes tècnics, no entren a termes polítics, en termes tècnics. Si volem parlar dels costos de transició polítics, a mi em sembla un tema important que s'ha de parlar, evidentment, però reclama parlar també dels costos de quedar-se, perquè clar, no són els costos de la transició el que em preocupa a mi. El que em preocupa a mi, i suposa que preocupa a tota la gent que surt al carrer i que proposa un altre model, és els costos de quedar-se. Per exemple, els costos de quedar-se és tindre desnonaments. Si fórem una república independent, les lleis que han estat aprovades pel Parlament de Catalunya estarien en vigor i no n'hi haurien desnonaments. Això és un cost de quedar-se, no és un cost de transició. I com aquests, tots escuigueu. És a dir, aquest país viu bé, viu en plenitud? Jo crec que no. I viu en plenitud i viu bé socialment, no viu bé i no viu en plenitud socialment
perquè no sap com serà el futur o perquè sap que aquest futur és insostenible? Jo crec que perquè sap que aquest futur és insostenible. Per tant, parlem dels costos de la transició, per supost, posem-los tots sobre la taula i podem discutir tant com vulguem, ja n'hi ha molt de treball fet en aquest sentit, però si parlem dels costos de la transició hem de parlar dels costos de quedar-se, que aquests són els greuges que està patint la població catalana. Jo feia una pregunta sobre Catalunya, ben bé sobre Catalunya. Des del punt de vista geopolític, des del punt de vista tècnic, de la geopolític tècnicament considerat, quins factors hi ha a favor de que Catalunya sigui un estat independent des del punt de vista de l'interès d'Alemanya, Estats Units o Rússia, i en contra? Geopolítics cap. I en contra? Ni en una direcció ni en l'altra, cap. És neutral? És neutre? Pot ser-ho i pot no ser-ho. Però això sembla que condiciona molt, no?, el fet de que sigui possible? No, perquè estem... Pot ser neutre? Una relació, un balanç geopolític pot ser neutre? Sí, perfectament. És a dir, ningú té interès en que siguem independents, ningú està en contra de que siguem independents. No som un territori sensible en aquest sentit com podrien ser altres territoris del món, i vivim sobretot en un àmbit, el de les democràcies occidentals, on aquest tema no és dramàtic. El Tíbet és un tema dramàtic. O si ets, jo què sé, si estàs en un punt geopolític extraordinàriament sensible, pot arribar a ser un tema dramàtic. Nosaltres no estem geogràficament en cap lloc extraordinàriament sensible, estem en un lloc important, però estem emmarcats en un entorn on el valor fonamental en aquests moments del debat ja és més els drets democràtics i l'opinió popular que no els condicionants geopolítics, perquè realment aquí de grans condicionants geopolítics no en tenim. Si haguérem de dir, en el cas de que passe un procés d'independència, si aleshores n'hi ha condicionants geopolítics, en el cas de que es provoque la independència, aleshores jo sí que crec que n'hi ha un condicionant geopolític, que és la ciutat de Barcelona i l'àrea metropolitana, perquè és una megalòpolis global i quan passen aquestes coses en megalòpolis global, tots els estats importants, per interès propi, tenen la voluntat que s'arregli ràpid. Somaliland la pots mantindre en el limb jurídic perquè per allà no passa ningú. Barcelona no es pot mantindre en el limb jurídic. Si es fes independent Manresa soles, a part... Espera, ja hi arribarem. És una perspectiva, a part de que potser el tren funcionaria d'una vegada, perquè jo he vingut en tren i he estat hores per arribar, però segurament no n'hi hauria un interès global. L'interès global de Catalunya no és Catalunya, sinó l'àrea metropolitana de Barcelona. Sí, està d'acord? El balanç és neutral? Pros i contres? Sí, potser amb algun matís. És a dir, nosaltres en aquest sentit no som, no sé, el Tibet, per exemple, no? Que dona aigua a tota la Xina i per tant hi ha un interès geoestratègic important, o també la dona l'Índia, és a dir, com a recurs. Clar, aquest és el punt més important en el Tibet, l'aigua? Aquest és un dels punts. L'aigua, més altres recursos importants, l'aigua n'és un altre podria ser, per exemple, un que passa desapercebut, el liti, no? Amb el que fan totes les bateries pels cotxes elèctrics, i per això la Xina es menja el món amb els cotxes elèctrics. El liti l'extrauen dels llacs del Tibet, si no tenen el Tibet es queden sense liti, i molts més. Ara, de totes formes, també n'hi ha un clarament geoestratègic, que és l'única frontera que té amb el seu gran adversari a Àsia, que és Índia. Per tant, si es queda sense el Tibet, es queda sense mirar-se l'Índia des de dalt, i l'altre senzillament pels motius que estem acostumats, per pur nacionalisme, xovinisme xinès. És a dir, el Tibet és part de la Xina, ho ha estat sempre al llarg de la història, una història totalment falsificada, i per tant ho ha de seguir sent. No hi ha cap... Tota la resta són complots i confabulacions occidentals per desunir la Xina. Tornem a Catalunya. Home, aquest panorama, i dic el Tibet com podia dir, no sé, el Caixmir, que és un altre cas complex per assolir la seva situació de sobirania que tenia abans de la independència de l'Índia, que en principi era un estat independent, i en canvi estan sota un règim democràtic, model de democràcia a Àsia, malgrat totes els seus problemes, que és l'Índia. I en canvi l'Índia, de cap de les maneres, vol acceptar d'una forma pacífica i democràtica la independència del Caixmir. Tornant a Catalunya, és Catalunya o Caixmir? Home, per dimensions i per població ja s'hi sembla més, però no té l'interès geoestratègic, com deia en Vicenç, com pot ser el Caixmir o el Tibet, no? És a dir, la relació entre França i Espanya, els nostres dos estats veïns, pot continuar tenint Catalunya com un estat independent que tanqués fronteres, diguéssim, per reducció a l'absurd, també.
Ara bé, els matisos per mi per on van, home, sí que pot ser que hi hagi, diguéssim, algunes potències que tingui alguna recança. França, per exemple, per motius interns, obvis, tot i que tenim un primer ministre català, no?, a França, però que segurament és el més contrari a la independència de Catalunya. Itàlia tampoc ho veu molt clar, perquè també té un fenomen regional que cada cop el té més complex, Sardenya, Sicília, i Sardenya i Sicília es miren amb molta simpatia a Catalunya. Escolta, em diràs França, sí, França, la Catalunya Nord, tots sabem la situació política en la que està i no crec que estigui per aquest procés ara mateix, per la seva, diguéssim, pel seu canvi demogràfic, però clar, Còrsega, per exemple, per França en aquests moments és un problema seriós. Per tant, França, jo crec que Europa és la nostra principal dificultat, fer entendre a França que Catalunya pot ser independent, i per la nostra relació també amb França històrica. És a dir, Catalunya fa 200 anys era un departament francès, i teníem un dels departaments era el de Montserrat, precisament. Per tant, França ens coneix molt bé, sap quin és el problema que hi ha aquí, jo crec que el valora molt seriosament i per tant li fa vertigen la possibilitat que Catalunya esdevingui independent. A la meva opinió, contràriament al món anglosaxó i del nord d'Europa, bé, aquí juga una miqueta a favor, és a dir, Catalunya és un país que funciona, és una regió econòmicament molt potent, innovadora, creativa, per tant, en dimensions i en escala econòmica i fins i tot jo crec de forma de treballar s'assembla molt, per molt que diguem que sigui molt diferent, s'assembla molt a la forma de funcionar als Bàltics, té moltes similituds a la forma de funcionar a Dinamarca, per tant desperta certes simpaties. Recordeu el cas de Grenlàndia també, que és un cas modèlic que no l'hem comentat Quebec, Escòcia, però Grenlàndia és un altre. Però no m'han seguit el rotllo. Grenlàndia és un altre, que és molt important, jo crec que és modèlic, i aquí tindríem el cas d'una població que ha expressat el seu desig de ser independent, el govern danès li respecta, després d'una, diguéssim, una molt menor campanya de la por. Ara bé, ells decideixen que de moment no volen ser, quan estiguin preparats ja ho seran. Però la voluntat d'ells ja està per escrit. I després tenim una altra gran potència, que és Gran Bretanya, el Regne Unit. Per això el Brexit és una clau també de tot el que pot passar. És a dir, si això arriba a passar, està clar que Gran Bretanya necessitarà dins d'Europa, jo deia, la part positiva i la negativa de la sortida del Regne Unit. Jo per descomptat soc dels que crec que Europa no s'ho pot permetre, que li surti el Regne Unit de la Unió Europea. No es pot permetre quedar-se sense la ciutat més potent econòmicament en aquests moments i financerament del món, no d'Europa, del món, que és Londres, sense cap discussió. Si es queda sense Londres i sense el Regne Unit, la Unió Europea jo crec que inicia una davallada que no sé on anirà a parar. Parlàvem de les finestres històriques, però a continuació vindrà Polònia, vindrà Hongria, vindran tots els euroescèptics que es van multiplicant per tot arreu, veurem què passa amb la Marine Le Pen a França. És a dir, com juga a favor nostre? Home, sí, Gran Bretanya està necessitada d'aliats al sud d'Europa i no ho és precisament Espanya. Tots sabem la relació que té amb Gibraltar i els sentiments que desperta en aquest cas Espanya al Regne Unit, que són tots menys positius. Sí que és cert que té Portugal, però el té l'Atlàntic, que sempre ha sigut un tradicional, és a dir, m'ho miro ara en el mapa històric, ha sigut tradicionalment pro-britànica, però la resta de la mar Mediterrània, després d'haver-se quedat, tenim Malta, que té aquesta tradició britànica, Xipre en certa manera, però clar, són menors comparat amb la possibilitat que li dona una zona com Catalunya. Senyora Massana, pros i contres. En aquest sentit, comparteixo que ho he dit al principi, com que estem ja instal·lats, diríem, en el marc europeu i en tots els organismes internacionals, no passa res perquè ja els hi va bé mantenir l'estatus quo. No faran res propositivament en cap sentit, mantenen una aparent neutralitat. Sí que és veritat que jo crec que hi ha remor de fons. França té pànic, té el problema de Còrsega, vull dir, li diu un problema, tot li diu un problema, però és aquesta visió jacobina d'estat-nació, és a dir, on la diversitat no té cap espai, on la igualtat és un concepte d'homogeneïtat que aquí som, diríem, el país més descentralitzat del món mundial i comparat amb el pensament francès de tot la seva manera de concebre-ho.
I hi ha el tema d'Anglaterra, que Anglaterra amb la part, diríem, democràtica, en Cameron va saber entendre la qüestió d'Escòcia, i per tant és cert que si la Gran Bretanya surt necessita potenciar, jo crec que això no passarà, i un cop facin els seus càlculs veuran que reben molts més diners dels que es pensen, no? O sigui, els que volen sortir són aquells que reben més diners, que són la gent del camp anglès, no? Les grans terratinents. Vull dir, el d'Europa, jo torno a repetir-ho, com que és un festival en si mateix com a cosa, diríem, única, sinó que actua també per interessos d'aquests estats, doncs cadascun jo crec que també en aquest sentit es posicionaria. Però jo crec que això és l'encaix on estem, per això som molt peculiars i molt particulars, no? I a mi no sé si és la darrera o ja anem... Sí, ja hauríem de mirar de... Ja sortim de mare, no? De temps. Com que és un cas nostre peculiar i diferent per al context on estem, jo el que miraria és buscar aquesta nostra via pròpia, que ja l'anem fent, no? Buscar, com deia abans, aquesta nova acumulació de forces i plantejar un model com el possible, no? Per poder-ho resoldre, que per mi com a model a seguir és d'alguna manera l'escocès, que aquest ha tingut en aquest sentit el reconeixement a la força també, no? Perquè en el fons el Cameron ho va fer perquè va tenir un mínim d'intel·ligència, buscar aliances intel·ligents també en qui pot possibilitar aquest referèndum acordat, no? I treballar, diríem, en aquesta línia, que llavors tot serà molt més facilitador si es fa d'aquesta manera, i tindrem molts menys impediments si es fa un referèndum, si guanyem la independència, perquè els altres no puguin posar-hi cap mena de pals a les rodes, malgrat les seves preocupacions. A la fila 0, alguna pregunta? Senyora Badia? Micro bé corrent? No? Sí, baixa per allà. Bé, bon dia, de nou molts ponents actuals, saludar-vos i agrair-vos la vostra participació, i he estat molt atenta, no? I llavors, per defecte professional també, perquè soc lletrada, estudiant també de ciències polítiques, doctorant en dret. Llavors, clar, veig constantment que s'utilitzen els termes jurídics barrejant-se en termes polítics quan el mateix terme pot tenir diferents posicions i es fa anar al gust del que interessa. Llavors ja surt la vena més jurista i llavors, clar, quan parlem de reconeixement d'estat, hi ha molts tipus de reconeixement d'estat. No és el mateix reconeixement de govern que un reconeixement d'estat, i estat no és igual a govern. Llavors, el problema que tenim aquí sempre, i és el que enfocem sempre, és el tema econòmic. Quasi tots els processos s'inicien amb crisis econòmiques, en què opressió econòmica d'un cap a l'altre, que és el que estem patint. Llavors, hi ha hagut una expressió que crec que és clau, i suposo que aquí tots hi estareu d'acord, en què és l'assumpció dels riscos. L'assumpció dels riscos no s'està debatent. Poden haver molts estudis de transició democràtica, però la societat, que és el que mou el procés, ja no tan sols néixer i consolidar-se, necessita el procés consolidar-se. Això necessita maduració, i en aquests moments no hi ha maduració. Hi ha una il·lusió, evidentment, molt gran, i jo soc partidària sempre que això s'hauria d'atacar amb un referèndum, i punt. El tema del referèndum també s'ha viciat, però la gent necessita expressar-se, i després potser quedarien les coses més clares. Per tant, jo seria que demà mateix pogués haver un referèndum. Per tant, a mi m'agradaria, ja també del punt de vista des del món municipal, segueixo l'altra meva faceta, clar, es parla aquí molt ràpid i la gent socialment, que és amb la que parles, jo cada dia em faig un fart de parlar amb gent. Ells tenen la idea de que l'endemà, el dia D, això serà la panacea, i de panacea res de res. Nosaltres els polítics, els que estem, potser no, que nosaltres ja tenim estudis, nosaltres ja sabem que això no serà la panacea. Però a la societat, aquests mateixos que s'ha arrossegat amb la il·lusió, tenen un sentiment de que això serà tot fàcil. I els processos necessiten consolidar-se, necessiten néixer amb uns fonaments molt forts, perquè si no també hi ha canvis, estaríem en democràcia, suposo. És a dir, que comenci la gent a veure que això no va tan bé, punt, canvi i tornarem. Per tant, és superbàsic un acord que es consolidi uns fonaments que seran forts si la gent assumeix ja de forma molt majoritària aquests riscos. Sense l'assumpció de riscos no hi ha futur. Un comentari, no cal que comentés, és una opinió expressada. Si fem servir frases col·loquials, continuem les frases col·loquials, serà una panacea, és evident.
I que em demostren que no. Donem la veu a algú altre? Alguna pregunta? Senyor Mateu? Jo volia fer una pregunta arrel del títol amb què hem posat aquesta jornada d'avui. Com neix un estat? Doncs ho hem vist, al llarg d'aquest matí han sortit molts exemples molt diversos, però neix feble. Com neix un nen? Ja neix gran? Ja neix amb títols? No. Li podem demanar a un nen petit, li podem assegurar quan neix que no tindrà cap riscos? Que no hi haurà algun sacrifici a fer, algun problema? És que evident que no. Quan un neix no és el seu millor moment més esplendorós, amb què té més recursos. Però qui es negaria a acceptar una vida volguda perquè té problemes possibles, que té riscos possibles? No sé si algú que s'hi negaria. Una altra pregunta, molt directa. En un estat que no reconegués drets laborals, si hi hagués un govern que arribés a governar aquell estat i tingués el 50% pelat, se li demanaria per poder començar a reconèixer drets laborals al 70%? Si volgués a un estat que no hi hagués reconeixement pels drets de sufragi de les dones, se li demanaria el 70% perquè hi hagués una gran cohesió. Hi ha coses tan fonamentals com pot ser la llibertat, amb els seus diferents matisos, que no cal un 70% ni un 60%, simplement el 50%, em sembla a mi. No s'hi està d'acord amb això. Com es pot acceptar en democràcia que un 30% pugui vetar un 70%? No ho entenc. Si algú ho entén, m'ho pots explicar? No sé, directe bastant a mi. Torno a anar al 70%. Jo particularment crec que no es pot fer cap declaració unilateral si no està acompanyada d'un 70% de la població pel risc per la cohesió social. Ho penso jo. Un referèndum dona, ho torno a repetir, 50 més un fantàstic. Ho assumim tots. És que ja està. Això és particular amb aquesta visió pública. Jo quan deia, ja ho he dit, hi ha gent, m'he posat a mi en primera persona, jo puc estar disposada a córrer aquests riscos i més, jo. Però crec, i li dic riscos o cost, jo he dit costos, no he dit riscos. I òbviament que un estat quan neix amb unes dificultats, com ho has fet un símil que m'ha agradat molt, no? Però vull dir que això ho hem de poder saber per poder explicar, per tenir aquest acompanyament senzillament. Perquè jo crec que tot ha d'estar sobre la taula i com més acordat sigui, i aquesta és la segona derivada que abans no la tens d'explicar, més fàcil serà que hi hagi menys costos del tipus que siguin. I a mi em preocupen els socials. Els socials en quant a cohesió i els socials en quant a matèries, jo he dit la seguretat social, però podríem parlar-ne de molts més, per cobrir el màxim de coses possibles i que la gent pugui estar el més tranquil·la possible, perquè crec que aquesta és la funció de la política, no és la contrària, no és portar el conflicte, no és portar a les no solucions, crec que la política ha de buscar la millor de les solucions possibles i per això em manifesto d'aquesta manera. Alguna pregunta? Fora de temps, ja preguntant, anant al gra, perquè és que estem molt fora de temps. No pregunto res. I la gent l'hem dit que plegaríem a la 1 i ja no estem complint. La gent ja podem fer un referèndum, però em sembla que no és el cas. Només vull, per dir-ho així, constatar una qüestió. Cap dels estats europeus o fora d'Europa que ha arribat a la independència ha tirat endarrere. És cert que hi ha riscos, però aquests riscos el país els ha d'assumir i els assumirà. I els assumirà a exemple, i queda ben clar, que ningú tira endarrere quan ha acabat el procés d'independència. I, per tant, això vol dir que la població s'hagi independitzat amb la situació que sigui, acaba superant les dificultats inevitables d'un procés d'aquesta mena. Per tant, això sol, aquest exemple sol, ens ha de treure la por de que no siguem capaços de tirar endavant el nostre procés. No hi ha exemples de tirar endarrere. Per tant, hem d'avançar cap a aquesta direcció. Està clar. Alguna pregunta entre el públic, el respectable públic de la sala? Puc fer una aclaració sobre el Brexit? Aviam si ens animem a que pregunti alguna cosa primer. És que necessiten un moment de maduració també, els has de deixar un moment que s'ho pensin. Sí? Algú s'ho està rumiant, ho faig, no, aixeco la mà, sí, no, no hi ha ningú que tingui la mà a punt, no. Va, Vicent, digues tu, va. No, sobre el Brexit, que sí, perquè crec que és un tema important i estem molt a prop, no? Jo també soc de l'opinió que seria un desastre, un Brexit, crec que és un desastre com a europeus, no? Ara, dins d'això n'hi ha 3 elements que sí que crec que s'han de ressaltar perquè són molt importants. Un primer, que Europa entén que n'hi ha un problema polític.
el Regne Unit i Europa tenen un problema polític i que l'única manera de solucionar aquest problema polític és donant la veu a la població en un referèndum. I per tant, com a exemple del comportament europeu és claríssim. Serà molt difícil que després algú li pugui explicar a Europa que no es pot fer un referèndum, perquè la seva resolució del problema polític és via referèndum. Segon, demostra la flexibilitat europea. El Brexit no existia en els tractats, no n'hi havia la possibilitat de marxar. Davant d'un problema polític, Europa reacciona instrumentalitzant una funció que acaba amb el problema polític. A Catalunya n'hi ha un problema polític i s'ha d'acabar amb aquest problema polític, que és el que farà Europa, sens dubte. I tercer, per si algú no ho ha notat, en cap cas Europa diu que el problema polític de la Gran Bretanya l'hem de solucionar votant tots els europeus, que és molt important. Molt bé. Doncs ho deixarem aquí, és I26. És un debat que havia d'anar-se'n cap a Catalunya, lògicament, tot i que nosaltres volíem que tingués una visió molt global i molt universal. Penso que ho hem aconseguit en termes generals. És una llàstima tenir convidats amb tant bagatge, amb tant coneixement i haver de tallar-los quan més bé ens ho estàvem passant, però l'única solució per això seria portar gent avorrida i això tampoc no seria el plan, no? Per tant, doncs, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres aquesta estona i gràcies per haver vingut i fins a la pròxima.